Cada vegada hi ha més casos de bruxisme, la fricció involuntària de les dents. Els professionals sanitaris ho associen a l'estrès de l'estil de vida actual. Segons expliquen, cada vegada és més freqüent entre els pacients el fet d'apretar les dents amb molta pressió. Produeix problemes com pot ser mals de cap, dolors cervicals, contractures de tot tipus a nivell de la musculatura orocervical, o sigui facial i cervical, i inclús problemes de dolor en l'articulació temporomandibular, que molts pacients van a l'otorrinolaringòleg perquè miri l'orella i el problema no està a l'orella, sinó que és un dolor a l'articulació. Davant d'aquests casos, els especialistes aborden el problema de manera holística i recomanen reorientar els pacients cap a un altre tipus de vida. Intervenim molts especialistes, molts professionals de l'àrea de la salut per intentar una miqueta veure per què es produeix, que és el més important, tractar aquesta causa i, si més no, posar algun tipus de solució perquè això no vagi a més i no doni més problemes. Fa uns 30 anys el bruxisme era excepcional i en casos de personalitats nervioses. Ara els casos són més freqüents i psicosomàtics, sobretot en dones cada vegada més joves. Estem veient normalment en l'adolescència, inclús en preadolescència, que això ja encara ens preocupa més, i que generalment s'estén fins als 40 anys. I és una etapa vital de les dones bastant complexa. La prevenció és el punt més important. Per això els metges creuen que des de la infantesa caldria aportar eines per a una millor gestió de les emocions. També utilitzar tècniques de relaxació o meditació que puguin evitar a la llarga aquest problema.